Les 12 hores són tocades com de l'Arnau. En la introducció del nou Estatut de Catalunya es parla en el preàmbul de la identitat nacional de Catalunya, però la idea de Catalunya com a nació es remunta al segle IX, amb la figura de Guifré el Pilós com a protagonista i el Ripollès com a telador de fons. La vila de Ripoll és coneguda com el bressol de Catalunya, a causa de la seva importància durant el regnat de Guifré el Pilós, el primer comte de la Casa de Barcelona, l'últim nomenat pels reis francs i el primer amb permís per crear una dinastia, un llinatge masculí que governaria i ampliaria, per mitjà de matrimonis i guerres, Catalunya fins al segle XV. Amb ell parlem per primera vegada de la independència de Catalunya. La vida d'aquest personatge està àmpliament unida a Ripoll, on el 879 fundà el monestir de Santa Maria de Ripoll, amb l'intenció de repoblar les valls del riu Ripoll i estendre els dominis per la Cerdanya i Pons. Ripoll està envoltat de 4 muntanyes principalment i 2 rius. Això li va donar la característica del per què es va, Guifré el Pilós va decidir repoblar el territori després de les guerres sarraïnes i franceses. Ell va decidir començar per aquí, empenyent, una mica cap avall als sarraïns i deixant una mica la frontera amb els francesos. Llavors aquí es va crear el monestir de Santa Maria. Santa Maria va ser un important centre cultural, gràcies als monjos escrivans. Un dels documents més importants que es conserven és la Bíblia de Ripoll, amb grans il·lustracions, i el que es considera la primera història de Catalunya. L'importància creixent del monestir de Ripoll com a centre cultural, amb biblioteca, escriptòrium i escola monàstica medieval, motivà successives ampliacions de l'edifici, aconseguint la màxima esplendor amb la figura de l'abat Oliba. L'abat Oliba és un personatge que va ser abat de Ripoll, també va ser bisbe de Vic i em sembla que d'algun bisbat del nord. I ell té un concepte, va introduir un concepte que es deia la treva de Déu, que en època que hi havia moltes guerres entre comtes, ell va intentar crear un espai de pau, perquè la gent no hagués de patir pels camins i pogués caminar tranquil·lament. Com a abat i bisbe que era, va posar la norma que els diumenges era prohibit fer la guerra. Al cap d'un temps que la gent ja s'havia acostumat, va anar introduint que dissabte al vespre tampoc, després que dilluns tampoc. Cada cop van anar allargant fins a 3 o 4 dies a la setmana i reduir el temps de guerra. Però la ruta romànica pel Baix Ripollès no acaba aquí. Podem trobar des del castell de Mataplana i Sant Joan de Mataplana a Gombrèn fins a l'església de Sant Martí d'Ogassa. De tota aquesta ruta en destaca el monestir de Sant Joan de les Abadeses. Aquest monestir també va ser fundat per Guifré el Pilós l'any 845 i va ser conegut, en els seus orígens, com Sant Joan de Ripoll. Un segle després de la seva creació, seria l'únic monestir femení de Catalunya. Realment tenim un monestir a Sant Joan perquè el Guifré el Pilós va tenir una filla. La seva filla es deia Emma i li va voler donar el mateix poder a la seva filla, el mateix poder que poden tenir els seus fills. I la manera de que una dona pogués tenir poder al finals del segle IX era fent l'abadessa. L'abadessa Emma va adquirir tot un poder per part dels seus germans, germanastres, que volien apoderar-se d'aquest poder, I va haver de fer recórrer algun bisbe, el rei de França, perquè li signessin algun document que l'avalés amb ella com a abadessa. Se li presenta la cambra al comte Arnau. Un altre personatge destacable del Ripollès és el comte Arnau. El comte Arnau és un autèntic exemple de senyor feudal. Maltractava els seus vassalls, defraudava la soldada als Mossos i seduïa les donzelles. Però mica en mica ha esdevingut un dels icones de Catalunya i del Ripollès. La vila de Sant Joan de les Abadesses rememora cada any aquest mite, amb diferents representacions i activitats. Guifré el Pilós sí que és el fundador del que és la terra catalana. El comte Arnau, més aviat, aquí se'n parla molt
però per donar a conèixer, per atreure les persones a conèixer una mica la cultura d'aquí, no? El comte Arnau se relaciona històricament amb un senyor que es deia Arnau, un comte, o Artau, al segle XIV, d'un castell, el castell de Mataplana, no? Més amunt de Gombrèn. L'abadessa Emma i les abadesses que la van seguir eren del segle IX, principis del X, no? I en canvi aquest comte Arnau era del segle XIV. Llavors la gent relaciona el comte Arnau amb l'abadessa Emma, però històricament això tampoc no era possible. Fent un salt en el temps, veurem que la importància del Baix Ripollès, a nivell territorial i jurídic, no només es deu a aquests monestirs. Ens trobem davant d'un lloc pioner en la industrialització de Catalunya. En destaca especialment la indústria d'armes de foc i claus. Ripoll actualment conserva el que seria la Farga Palau, que és l'única farga que queda a tot Catalunya. Aquesta farga s'hi havia treballat el ferro i té una relació molt estreta amb el que serien les mines que hi ha al Ripollès. De les mines s'extreia la mena i de la mena s'extreia el ferro. La farga és on es feia, diguem, la fundició d'aquest ferro, es treballava en forma de lingots i després es venia a les ferreries. D'aquí van sortir els claus, van sortir les ferradures, van sortir eines del camp, van sortir les armes, en fi, tota una sèrie de peces que després van ser mundialment conegudes. Actualment, el Baix Ripollès s'enfronta al repte de reafirmar-se com a comarca i no quedar-se en un vestigi del passat. Per això s'han engegat diverses estratègies que passen per activar el sector turístic i l'industrial. Molt poca gent s'hi ha fixat perquè el Baix Ripollès sempre s'havia caracteritzat més com o bé poblacions agrícoles ramaderes, no dedicades al turisme, i llavors també industrial, com seria en el cas de Ripoll. A partir de la crisi que hem tingut a principis del segle XX, aproximadament, s'ha començat a parlar del turisme d'una manera més continuada. A principis no, jo diria més aviat cap a finals del segle XX, ara a principis del XXI. S'ha començat a parlar d'això, del turisme més per la crisi, per la crisi industrial, per la crisi agrícola també i ramadera. Cada vegada hi ha menys pastors, cada vegada hi ha menys pagesos, cada vegada hi ha menys, diguem-ne, sector primari. Llavors, les valls que més es coneixen són la vall de Camprodon i la vall de Ribes per la seva, diguem-ne, trajectòria turística. No eren llocs on hi hagués indústria, per tant es van haver d'espavilar amb un altre aspecte, a part de que, per exemple, el territori i el paisatge els hi permet de poder ser turístics, a la gent els hi agrada perquè són muntanyes no massa altes, però ja toquen al Pirineu. Una d'aquestes iniciatives per fer del Baix Ripollès més atractiu, sobretot per a les famílies, és la Ruta del Ferro. La Ruta del Ferro és un camí, és una ruta que va de Ripoll fins a Ogassa, passant per Sant Joan de les Abadesses. I va molt bé per passejar, també per anar en bicicleta, perquè és l'antic camí de ferro, no? O sigui, era l'antiga via que es va construir precisament per les mines d'Ogassa, no? Per poder baixar tot el material de les mines d'allà dalt. I clar, això va estar en desús bastants anys, també no era rendible per a passatgers, es varen treure les vies ja fa anys, fa pocs anys es va consolidar com a Ruta del Ferro. I és un projecte molt maco perquè no és només del Ripollès, sinó que és potser de les comarques gironines, de poder oferir a la llarga un camí que va des de Vall de Núria, des de la Mare de Núria, quasi a uns 2.000 metres d'alçada, fins al mar, fins a Sant Feliu de Guíxols. Hi ha tot un tros que és fet, des de la Garrotxa ja fins al mar està pràcticament enllestit, i ja falta un trosset, que és acabar d'enllaçar Sant Joan de les Abadesses amb la Garrotxa. Altres accions consisteixen en recuperar el centre de Ripoll i no construir tantes urbanitzacions, activar els polígons industrials i fer arribar 4 carrils des de Barcelona fins a les portes de Ripoll. En els propers anys es veuran els resultats d'aquestes mesures. Que el gall ja canta molt ja. Quina hora és que el gall ja canta violeta igual. Les 12 hores són tocades, valga'm Déu val. Les 12 hores són tocades com